Bé, molt bon migdia. En primer lloc, deixeu-me que us doni la benvinguda en nom del Govern de Catalunya. Ara, a continuació, tindrem la presència aquí per fer la inauguració d'aquest primer Congrés de Govern Digital a l'honorable conseller d'Empresa i Ocupació. En tot cas, deixeu-me dir unes breus paraules. Aquest és un espai que creiem que era necessari que existís en el nostre país, un espai on parlar de la innovació i de com han de ser els governs del futur. Parafrasejant en Torres i Bages, podríem dir allò que els governs seran digitals o no seran. I per tant, crec que el que avui fem amb aquest programa que tenim tant avui com demà per parlar d'innovació, per parlar de les TIC, per parlar de com els governs han d'afrontar aquests nous reptes digitals que tenim al davant i on la nostra societat ens reclama, crec que era un tema de rabiosa actualitat i que era imprescindible que en el nostre país hi hagués un espai important com aquest on poder-ne parlar. Per tant, ara mateix farem l'acte d'inauguració, això també és innovador, inaugurem quan el Congrés ja està començat, i per tant ara demanaria que pugés aquí a l'escenari l'honorable conseller, el senyor Felip Puig. Moltes gràcies. Gràcies, Jordi. Molt bé, molt bon dia i de manera breu perquè he vist el programa amb molt d'interès, veig que tenen molta feina, moltes ponències. En primer lloc els vull agrair la seva presència. Vull felicitar d'una banda els organitzadors, els impulsors, tant des de l'Administració Oberta de Catalunya, des de la Direcció General de Telecomunicacions i Societat de la Informació, tota la gent que hi ha col·laborat, d'una manera molt especial els patrocinadors i les empreses i professionals que han donat suport a aquesta iniciativa, no només proveïdors de la Generalitat i d'altres administracions, sinó també impulsors des de la seva perspectiva de compromís empresarial i econòmic per tal de facilitar aquest punt de trobada. Segurament una de les derivades del que vostès, pel que he pogut observar només amb les darreres dues respostes d'aquesta taula rodona, aniran valorant al llarg del matí, és un dels motius pels quals, matí, la tarda i tot demà, és un dels motius pels quals aquest factor, deia molt amablement en Jordi Puigneró, d'innovació. No és tant una innovació com aquesta exigència, en aquest cas democràtica, de la nostra primera institució del país, que és el Parlament, que en dimecres, i avui teníem ple, té la sessió de control i de fiscalització i de seguiment del govern. I com a membre del govern els demano excuses, però m'he degut primer a l'exigència democràtica del Parlament d'aquest país i he hagut, per tant, d'interrompre ja el normal desenvolupament d'aquesta trobada, d'aquest esdeveniment. Per tant, agraint-los la seva indulgència i la seva comprensió, només fer algunes reflexions al voltant del que significa tot plegat i de per què jo també estic convençut, la darrera pregunta amb un cert punt d'escepticisme, que jo l'entenc des de la perspectiva ciutadana d'observar com, no només en aquest entorn, em sembla que ens deia algun dels ponents, més decimonònic, més de model d'alguna manera de l'Europa més, no diré decadent, però més anclada amb una visió excessivament garantista i del passat, en el qual l'estat espanyol, aquesta és una de les derivades del 1714, probablement la nostra adscripció al sistema més borbònic i napoleònic ha comportat que estiguem en aquest model d'estat. Potser la nostra presència en l'aleshores corporació o imperi austro-húngar ens hagués portat potser un model de major compromís anglosaxó. Bé, en tot cas, avui en dia la història és la que és, però el que és segur és que tot això que està representant d'una revolució molt important al món, des de moltes derivades, la revolució tecnològica, que no ha fet res més que començar, tindrà també un factor de repercussió i de canvi obligat al que són les, d'alguna manera, diferents administracions o allò que anomenem el sector públic. En primer lloc, segur, i ho comparteixo per aquesta visió que Xavier Marcet ha donat, primer perquè l'apoderament i l'exigència ciutadana i democràtica, com s'està demostrant
i no només a través de les xarxes socials, sinó cada vegada més, des de la obertura, la transparència i, per tant, també el canvi en els models de relació, ja no només d'estrictament administrativa, sinó fins i tot des d'una perspectiva molt més democràtica i d'exigència ciutadana, ens porta inexorablement a fer un esforç perquè si no seran els propis ciutadans els que exerciran aquests canvis. D'altra banda, tot plegat ens porta també, i aquí en parlaran, del govern digital, de l'administració oberta, en definitiva aquesta modernització tecnològica de les administracions, a tenir molt present que al cap i a la fi no es tracta només d'un canvi instrumental, tecnològic, de maquinària o de procés. És un canvi radical de concepte que afectarà i ja està afectant, fins i tot, els mecanismes de presa de decisions, els òrgans de governança cada vegada més concertada, compartida, a passar d'un model clàssic de cada 4 anys anar delegant les confiances i les responsabilitats per passar a un nivell d'exigència quotidiana en el que la interacció entre sector públic, tan allunyat a vegades diuen doncs, de la realitat del dia a dia i iniciativa privada, no només els agents econòmics i socials, sinó els propis ciutadans, que també estan modificant els mecanismes de participació i representativitat, aquest és un altre dels grans reptes que té una societat que vol ser moderna com la nostra, renovar els mecanismes tradicionals de concertació, de representativitat, agents econòmics i socials, per passar a una situació molt més difosa, molt més exigent, molt més complexa, bé, en qualsevol dels casos, per exigència democràtica. Segur que les administracions hauran de fer, ja estan fent en bona part, i com a membre del govern de Catalunya, i avui responsable també doncs, de tot el procés de transformació i del nou model TIC que està adoptant des de fa més de 2 anys i mig la Generalitat i que també està sent impulsada d'una manera molt decidida per altres institucions, l'Ajuntament de Barcelona n'és un d'ells, però també des del més petit ajuntament fins a altres organismes doncs, parapúblics o concertats, és evident que des d'aquesta perspectiva d'exigència aquest canvi és no només obligat sinó avui ja clarament impulsat i amb alguns aspectes, si em permeten, modestament també liderat des del govern de Catalunya. Però no només per aquesta exigència democràtica, si em permeten. El fet d'estar en una globalització ferotge, imparable, que és evident que els mecanismes tecnològics no només han facilitat sinó que han precipitat i han accelerat, des d'un punt de vista, evidentment, d'informació, de transacció, d'intercanvi, de coneixement, d'interacció, obliga a les administracions, que en tot cas tenen un compromís molt clar i molt directe amb els seus ciutadans i aquells responsables que tinguin molt clar aquest nivell de compromís amb no només l'exigència immediata, sinó també el manteniment, la consolidació, la millora, la sostenibilitat, en definitiva, les nostres estructures d'estat, el nostre model de benestar, la nostra competitivitat econòmica en aquest món tan obert, tan global, tan ferotge, tan competitiu, ens porta inexorablement també una altra tensió d'exigència a fer aquest procés d'adaptació. Malgrat l'escepticisme, l'exigència democràtica i el compromís amb el benestar porten que és evidentíssim que les administracions no només han de fer, sinó que ja estan fent i hauran de fer d'una manera permanent un esforç d'adaptació, d'innovació tecnològica per garantir que economies regionals petites com la nostra, en aquest cas parlo evidentment de Catalunya, estiguin en condicions de ser economies, societats, comunitats que puguin competir, sobreviure i per tant generar els nivells de prosperitat, de satisfacció, d'integració, de pertanyença en un món que, com veiem, està permanentment canviant i sotmetent a les tradicionals estructures econòmiques a uns processos també molt forts, molt durs, d'excel·lència, d'adaptació, d'innovació, d'internacionalització, de formació. Per tant, no només i també modestament la meva trajectòria política em porta ja a recordar que vam ser modestament aleshores en el incipient Departament de Benestar Social als anys, finals dels 80, primers dels anys 90, a impulsar un procés important de transformació dels models de gestió dels expedients, la gestió documental, tot un procés que es va impulsar sota el lideratge aleshores del conseller Antoni Comas en el Departament de Benestar Social,
del primer departament de la Generalitat fa més de 20 anys, que va començar a entendre que això del paper havia de començar, i encara no hem acabat, a deixar pas a una transacció i a una tramitació i a un procés administratiu molt més basat en la tecnologia, que ja començava a adivinar-se que transformaria els nostres mecanismes de gestió i d'interacció. Bé, des d'aquesta perspectiva els hi puc dir que estic convençut que aquest serà un procés no només inexorable, no només obligat, sinó que haurem també de liderar o co-liderar, d'intentar estar al mateix nivell que el sector privat. Dic això perquè també sóc dels que estic convençut que des d'una perspectiva, i entenguin-me bé, potser més socioliberal, avui segurament el debat ideològic es planteja molt més radicalitzat en aquests moments, aquí a Espanya, al sud d'Europa, estic convençut de que una visió de una certa posició de consens entre el que han estat tradicionalment els dos grans blocs ideològics ens porten també a pensar que amb un nivell d'intervencionisme, de regulació moderat, de major confiança i responsabilitat entre sector públic i sector privat, ha de comportar que també tinguem molt clar que per aquest model econòmic que volem millor pel nostre país, en els països moderns i avançats, i aquí és evident que hi ha també Europa tradicional, models anglosaxons, sud-est asiàtic, models a tenir molt en compte, o fins i tot el cinquè continent, amb la perspectiva que des de fa també uns quants anys, per exemple, Nova Zelanda ha impulsat des d'una perspectiva de modernització de la seva administració, que les administracions, amb menor nivell d'intervencionisme, amb una burocràcia molt revisada a la baixa, amb un nivell de, com els he dit abans, repensar models de governança, malgrat tot, seguiran tenint un paper clau en la competitivitat del país. Les administracions, a pesar que tot evolucionarà d'una manera que fins i tot en aquests moments encara estem començant a reflexionar i a pensar de com ho farem possible, d'aquesta exigència que s'expressa avui també gràcies a les tecnologies d'una manera molt més tensionant, molt més complexa, molt més difícil d'atendre, de buscar equilibris que al segle XX, malgrat tot això, les administracions, el sector públic continuarà sent, pel que jo puc i molta gent reflexiona, un dels factors claus de competitivitat de les economies regionals, en definitiva, d'aquells entorns en els que, des d'una perspectiva de visió comunitària, global, identificada amb un sistema de valors, amb una personalitat pròpia, també s'identifica amb les seves institucions, les nostres també, fins i tot abans d'això de la digitalització, doncs, com li deia el president de la Generalitat, en l'ambaixador de Vietnam que ens va venir a visitar ara fa uns quants mesos, i que ens va preguntar, escolti'm, aquest edifici que tenen vostès com a Palau de la Generalitat, com a seu del govern, és preciós, és magnífic, no? El deurien comprar amb alguna institució financera fa uns quants anys. Doncs no, miri, li va dir el president, aquest edifici, doncs, des de 1450 i poc, és la seu del govern de Catalunya, de les institucions d'aquest país, que amb diferents règims i situacions han perviscut i es mantenen. Dic això perquè amb un país que té la seva personalitat pròpia, que les vol identificar també a través de les seves institucions, ha de tenir molt present, crec sincerament, que tot allò que vostès durant aquests dos dies reflexionaran al voltant de com impulsa la transformació també dels processos burocràtics, dels processos d'informació, de la generació d'intel·ligència, de, en definitiva, extensió d'un nou model relacional entre el ciutadà i la seva administració, entre l'emprenedor i el seu regulador, entre el ciutadà que requereix un determinat nivell de prestació, de suport o d'acompanyament en el nostre model d'estat del benestar, és evident que tot això acaba tenint també una perspectiva pròpia d'aquells que es vulguin més o menys autorregular i autogovernar, com des de fa segles aquest país està intentant. I que estic convençut que d'una manera o altra continuarà fent encara amb major insistència. Les tecnologies són, en definitiva, un instrument al servei d'aquest propòsit de cada comunitat, no només amb una visió de globalització, sinó també d'identificació de les comunitats que al segle XXI estaran, d'alguna manera, protagonitzant modestament l'1 per mil de la població mundial, més de l'1,5% de la nostra posició en temes com la recerca o com el nivell de comerç internacional, ens porten a dir que, evidentment, l'administració digital, la revolució tecnològica ha d'estar també impulsant i al servei del sector públic com un element clarament identificat per garantir les exigències
que els ciutadans dipositen, malgrat la fragilitat de la governança que hem viscut amb aquesta crisi brutal de canvi de paradigma que encara estem patint i que ha comportat que hi hagi un punt d'escepticisme, de dificultat d'identificació de quin és el nivell de poder real que tenen fins i tot els més alts mandataris del món i que les tecnologies en aquest doble sentit produeixen més informació, més exigència, més complexitat, però al mateix temps també més i noves oportunitats per governar-nos millor. És des d'aquesta visió que, com els he dit breument, els hi podem dir que tenim un punt de prudent orgull i no només per una autoestima que pot estar més o menys sublimada, sinó fins i tot pel reconeixement que a nivell internacional, a nivell europeu, s'ha vingut fent amb els darrers pocs dos anys de tot el propòsit que el país està fent a través del seu govern. En aquest cas parlo del govern de la Generalitat de Catalunya. Un procés complex, el nou model TIC, molts de vostès el coneixen, fins i tot alguns de vostès ens ajuden o l'impulsen d'una manera decidida, des d'una perspectiva també professional, des d'una perspectiva empresarial i des d'una perspectiva també de bons servidors públics, perquè aquí n'hi ha també d'una manera destacada un bon nombre. No? El procés de transformació que el govern de Catalunya està impulsant per millorar els seus mecanismes d'integració, de visió holística, de millor servei, d'estalvis, de guanyar eficiència, eficàcia, de gestionar millor la seva intel·ligència, d'estar avançant-nos a totes les visions d'estratègia de Smart City, de Smart Region, que també estem impulsant des del país, el compliment de l'agenda digital europea, el seguiment de l'agenda digital catalana, en qualsevol dels casos, té un punt de materialització i transformació que s'identifica casualment, vostès els he dit que a les 10 havia d'estar al Parlament, però a les 8 estàvem amb en Jordi Escalé, amb en Jordi Puigneró, doncs a l'òrgan de gestió del Centre de Tecnologies de la Informació i de Telecomunicacions, el CETITI, amb el seu Consell d'Administració aquest matí a les 8 del matí, seguint el programa de transformació. Un programa de transformació molt ambiciós, que ha representat també un canvi de paradigma, i no només un procés també d'estalvis en recursos econòmics i humans i un nou model d'organització, sinó una transformació radical del que ha de ser una administració moderna al servei dels seus ciutadans, al servei d'un país i que al mateix temps doncs, es converteixi també en un factor de competitivitat. Amb algun serrell pendent, avui ens deien que ja estem en condicions tot l'entorn de la Generalitat de Catalunya de treballar amb la factura electrònica. Amb diferents nivells d'implantació, estem treballant en un projecte molt ambiciós, la T-Mobilitat, perquè en tot l'àmbit de la mobilitat també tinguem elements més intel·ligents de major eficiència del sistema, de major intel·ligència per part dels operadors i de major coneixement per part dels ciutadans de cara a utilitzar doncs, unes eines molt importants també per la competitivitat i per l'accés al treball o evidentment al retorn a casa, que és una mobilitat endreçada en un món en el que, òbviament, cada vegada serà més necessari també que la incrementada, sense parar, exigència de moure'ns entre casa nostra, però també d'aquí a fora, exigirà que les noves tecnologies, les tecnologies perquè ja deixen de ser noves per ser permanents, ens portin un altre projecte també innovador. Tota la transformació que Catalunya també està intentant liderar al voltant del seu sistema de salut pública amb tot el que representa doncs, l'expedient individualitzat i l'accés a totes les dades en qualsevol moment per qualsevol especialista. Tot allò que estem veient que està passant a les estratègies de ciutats intel·ligents arreu del món i que a Catalunya també volem intentar donar-li un cert paraigües de visió global a través de l'estratègia de SmartCat que vàrem presentar ara fa poques setmanes i que intenta donar des de les iniciatives que ja tenim d'una manera molt singular i molt exitoses i molt valorades des de Barcelona però també en altres municipis perquè la resta del país també s'incorpori a aquesta visió de ciutats, d'entorns més intel·ligents. Tot això és tecnologia, tot això és adaptació de la nostra administració a un nou model relacional, tot això també és contribuir a que l'administració sigui cada vegada menys una càrrega per al funcionament de la nostra societat i cada vegada més un element que faciliti, que impulsi, que atragui i que en definitiva ajudi a la competitivitat, al desenvolupament econòmic, a la prosperitat, a la creació de riquesa, que voldrà dir que estarem en millors condicions d'una major i millor redistribució. No? Tot plegat
fa que aquesta jornada que s'ha organitzat durant aquests dos dies ens permeti, i els hi agraeixo perquè molt sovint no tenim aquesta capacitat de posar en conjunt i en comú tantes i tantes iniciatives que existeixen des de tots els nivells d'administració, si em permeten modestament, en nom de la primera institució del país, la Generalitat de Catalunya, també amb el Govern de Catalunya, com els hi he dit i com segur que repassaran al llarg d'aquests dos dies, però també d'altres institucions i de visions empresarials i d'altres models amb els que puguem comparar i de tot el que representa doncs, de canvi de model de sistema cultural, és possible que per això encara ens costi més, els escepticismes sobre la rigidesa de la funció pública, en som conscients que també a vegades el règim de garanties del sistema públic no té la flexibilitat i l'agilitat i l'adaptabilitat que té el sistema privat en les seves relacions econòmiques i laborals, però hem de tendir també, evidentment, a cada vegada ser capaços de remoure-les amb més decisió. Sempre dic que no hi ha mals funcionaris, sinó mals directius públics que no prenen bé les decisions per garantir que aquest esforç a l'administració es traslladi encara amb més i major insistència. Deia doncs que aquests dos dies, espero i estic convençut, que els hi permetrà comparar, valorar, conèixer moltes de les iniciatives que estan en tensió, aprendre, en definitiva, des d'una perspectiva també de diferents models, dels èxits i els fracassos en els que podem d'alguna manera trobar elements de correcció i de millora de tots els nostres compromisos i desitjar que iniciatives com aquesta doncs, es puguin d'alguna manera reproduir amb una certa periodicitat, analitzant molt clarament quins són els millors models en els que ens hem d'assemblar, adaptant-los a la nostra realitat. No hi ha res pitjor que intentar repetir models amb substractes i amb realitats diferents i, per tant, cada comunitat, cada país, cada societat té el seu sistema de valors i les tecnologies també han d'estar al servei d'aquesta visió un punt més transcendent. I ara sí que acabo. No és freda la tecnologia, no és neutra la tecnologia. És una tecnologia que en definitiva ens ha de comportar que estigui al servei del nostre model de país, del nostre compromís precisament amb una visió més ètica, més de proximitat, més de suport a la lluita contra les desigualtats socials, més de generació d'oportunitats a la importantíssima creativitat que té la nostra societat, les nostres empreses, els nostres professionals, els nostres treballadors autònoms, la nostra gent treballadora, en definitiva, que sigui una tecnologia que estigui, òbviament, adaptada, com els he dit abans, el nostre projecte de país. Estic convençut que estem avançant en aquesta línia, estic convençut que tenim molt camp per millorar, però també els dic que estic convençut i compromès amb molta altra gent, alguns dels quals companys d'equip estan aquí amb vostès, de que el Govern de Catalunya i moltes altres institucions amb les que també hi col·laborem decididament estem fent allò necessari perquè puguem també, en aquest sentit, una mica més, sentir-nos orgullosos de l'esforç que estan fent les institucions i el sector públic per estar al nivell de l'evolució tecnològica i per adaptar tots aquests progressos a la nostra visió compartida, que és fer d'això una societat més justa, una societat més rica, una societat més plena i una societat més lliure. Les tecnologies, per tant, al servei del país, l'administració també adaptant-se a aquest canvi permanent. Estic convençut de que de tot això vostès en parlaran i, si em permeten, en traurem bona, d'alguna manera, lliçó de les seves conclusions i estarem una vegada més i permanentment al seu servei. Moltes gràcies per la seva atenció i molt bona feina.